centre dona un premi al millor treball de recerca, amb la col·laboració del Josep Cardoso, a qui li volem agrair la seva participació i aportació. Avui no hi ha pogut ser, així que entregarà el premi la Laura Espinosa. Per una banda, es té en compte la nota del jurat o dels professors que avaluen el treball de recerca i per altra banda, la meitat de l'altra nota, ja intervenen persones externes al centre que no tenen en principi cap mena de contacte. Per una banda, hi ha la regidora de Cultura d'aquí de l'Ajuntament de la Jonquera, la Mercè Crespo de la Biblioteca i... Bé, doncs llavors, amb la nota que donen aquests dos jurats, es tria el premi al millor treball de recerca de cada curs. Aquest any s'han presentat uns quants participants i la guanyadora és la Jana Salix Bonet amb el Martí. El títol del seu treball de recerca és L'or negre de la cuina, tutorat per la Maria Cristau. Jana, sisplau. Thank you.